El partit va començar amb la solidaritat dels jugadors granotes amb don Ramon Victòria, expresident amb problemes de salut i a qui des d'ací desitgem una ràpida recuperació. També l'afició se'n recordà del cumple d'Iborra, en feu 21, a qui nosaltres felicitarem al final. Que enfrontarà el Levante davant de la Reial Societat de Juan Malillo. Una Reial Societat que, anoten, formarà amb esta alineació inicial amb Claudio Bravo, el futbolista xilè, el porter, l'ex del Colo-Colo a la porta. Línia defensiva la formada per Gerardo García León per la dreta, Xavi Castillo per l'esquerra, Juan Malillo. I per part del Levante, estos són els 11 actors que avui intentaran aconseguir una nova victòria. Formarà Luis García Plaza per al killer Alex Geijo. Esperaran i aguardaran la seva oportunitat a la banqueta. Manu com a porter suplent, Robusté, Parri, Gorka Larraín. Debuta de manera oficial en la competició oficial Carlos Simón, así en esta temporada, exentrenadora del Levante, al qual saludem.